Hi ha quatre coses que caracteritzen Mataró. El mar, el passat romà, el tèxtil i l'amor per la cultura. Som a la vila romana de Torre Llauder. És aquí on comença la nostra història. Aquí tenim el retrat de Faustina, la dona de Marc Aureli. Suposo que en aquella època tenia nas. O el tresoret, 19 monedes d'or. Els estalvis d'un comerciant de l'època que es van trobar en una excavació del carrer d'en Pujol. Algú vol canvi? Tot això ho podeu veure al Museu de Can Serra, on també hi trobareu pintures de l'antiga vila costanera quan encara era un poble mariner. En aquest tros de platja m'hi vaig fer el meu primer petó per les Santes. Amb l'arribada de la industrialització, la ciutat va canviar de dalt a baix. Es va omplir del soroll de les fàbriques i de la borra del cotó. La meva mare m'explicava com se sentia el so de les overlocks de les dones treballant a casa. De fet, la meva àvia tenia un petit taller de confecció a casa seva. I el meu pare era dissenyador de roba. Aquesta màquina feia teixit tubular. No em direu que no és fantàstic. Gravats de Goya a Mataró. Què me'n dieu? Art contemporani del segle XX. Si un dia no em trobeu, busqueu-me a la vila romana. O millor no em busqueu. Veniu al museu.